Ens trobem en els cellers de l'Escola d'Enologia i Viticultura de Requena de la Diputació de València. Un grup d'alumnes practica l'elaboració de vins espumosos utilitzant el mètode tradicional. Segueixen tots els passos per aconseguir aquesta segona fermentació del vi en què s'obté el cava. El mètode cava, un mètode especial, quasi d'alquimista, molt particular i meticulós, rodejat de molt secretisme i en una escassa bibliografia a les seues esquenes que l'Escola de Requena suplís, des de fa quasi 20 anys, en pràctica i investigació. Venimos impartiendo esta especialidad o este apartado de la elaboración del cava desde hace muchos años, desde hace casi 20 años. Entonces, bueno, pues para nosotros es un proceso que no es extraño y nuestros alumnos salen del centro pues sabiendo elaborar el cava. En Los Coloraos, els camps de pràctiques d'esta escola, es pot trobar tota una sèrie de varietats específiques especialment cultivades per a elaborar el cava. Partimos no solamente del vino, partimos de las variedades. Es decir, nosotros en el campo de prácticas que tenemos en Los Coloraos tenemos unas variedades que son específicas y son dirigidas especialmente y cultivadas especialmente para elaborar el cava por el método champenois, evidentemente. Normalment els consumidors utilitzen la paraula cava, encara que aquesta denominació estiga reservada només per a la denominació d'origen de determinades zones d'Espanya. En el cas de Requena, la llei reconeix i accepta aquesta qualificació de cava per als seus espumosos. Nicolás Sánchez, professor de l'escola, explica a estos alumnes les diferents fases. Darrere de tindre el vi 9 mesos en rima, és a dir, horitzontalment, es passa a la fase denominada de pupitre, on les botelles es deixen una setmana, donant-los una vuitena de volta i alçant-les cada vegada en una posició més vertical perquè vagin baixant les lies. Y esta es la forma en la que nosotros podemos hacer que las levaduras que están en estas bolas caigan muy rápidamente, con lo cual el removido queda reducido a unos segundos. Ahora mismo hemos reducido este removido a unos segundos cuando el removido suele tardar pues entre, según 1, 2, 3 o 15 días. Con las bolas hemos reducido esto, evidentemente, a un tiempo récord. Quan es procedeix a la degolla, es lleva el tap de corona per eliminar els solatges, les lies, per mètode de congelació. Els alumnes ja mostren en este pas la destresa que han après durant el curs. Una vegada fixat el tap d'excepció, és que el consumidor té el plaer de destapar, s'etiqueta la botella, es deixa estabilitzar un temps i preparat per a consumir.